Has de beure whisky. Whisky? No aigua. No em donen. Aquest de l'organització. Som perfectament conscients, d'acord, de l'existència de la pell i del verí quan se li clava, del buirac, del propi cos, del plaer d'entre les cames i del cervell mirant muntanyes. Som del tot de vida quan ens morim. Som del tot figura quan som abstracte. Som del tot reals quan no ens veiem. Som l'adagi de les pedres. Som les mans a cop de síl·labes. Som perfectament conscients de tot, de l'amplitud de les onades i de la força de la mar, del ventet, de tramuntana, de la foscor, de dins la cova i del sol que hi fot a fora. Som del tot antics quan no hi ha rastre. Som la boca i la cançó que ja no es veu. Som el pont de ser pastors. Som el vers que queda a l'aire.